Bé, avui no vinc a parlar de producte, no vinc a parlar de tecnologia, avui vinc a parlar de solidaritat. Vinc a parlar d'un projecte que tinc ganes d'explicar-vos, que tinc ganes de que el tingueu en compte i de que, si us ve molt de gust, doncs òbviament ens feu companyia i ens acompanyeu amb una activitat francament interessant. Tots vosaltres sabeu que Nepal és un lloc molt estimat per mi. És un lloc que en l'últim any, 2015, va patir un greu terratrèmol que va arrasar una part molt important del país i en concret que va arrasar de manera molt forta les valls de Langtang. Aquest any nosaltres, des de Vèrtic, conjuntament amb el Centre Excursionista Llorençà, l'Ajuntament de Sant Llorenç, organitzem una cursa nocturna, una cursa de 14 quilòmetres que es farà el dia 18 de juny. Us convoquem a tots, portem un grupet de música o un bon grup de música que es diu El Quadrat, a tocar amb nosaltres, a fer unes cerveses, a córrer 14 quilòmetres en una nit de lluna plena per recollir diners precisament per ajudar la gent de Nepal, que ens ho estan demanant. I des de Vèrtic, doncs això, ens hem embolicat amb aquesta iniciativa i amb moltes ganes de comunicar-vos que vingueu a córrer i que vingueu a escoltar la bona música i que passem tots plegats una bona estona i que de pas, doncs això, ajudem a persones que ho necessiten més que nosaltres, d'acord? Us farem arribar tota la informació de la nostra cursa a través de les nostres xarxes i poca cosa més. Us espero, ho fem amb molta il·lusió i espero que no ens falleu, d'acord? Ens veiem i fins una altra.